Bé, bon dia a tothom. Bona tarda ja quasi. Bon dia a tothom de nou. Moltíssimes gràcies per estar aquí i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte institucional de Sant Jordi. Com sabeu, probablement és la primera vegada que l'hospital, la facultat, volem organitzar i volem celebrar Sant Jordi i realment us agraïm la vostra presència i us agraïm realment que estigueu presents avui en aquest acte institucional. Des de la direcció de l'hospital vam considerar que Sant Jordi era una festa prou important per al nostre país, per Catalunya, Dia de les Roses, Dia del Llibre, i que realment caldria celebrar-ho. Sabeu que la filosofia de la direcció és intentar treballar bastant, fer les coses ben fetes, però alhora poder gaudir, poder estar entre amics i també tenir algun element cultural que ens ajunti i que ens faci una mica tenir entre tots la millor relació possible. I en aquest sentit, vàrem considerar que era bo celebrar Sant Jordi, Dia de les Roses, Dia del Llibre, acte bàsicament literari, que serà el core, la part central d'aquest acte d'avui, i en aquest sentit vam organitzar, junt amb la facultat, aquest acte institucional de Sant Jordi. Per començar l'acte, la taula tindrà unes paraules de benvinguda i unes paraules de referència a Sant Jordi. Comencem per la direcció mèdica, doctor Castells. Toni, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Josep Maria. Seré molt breu. Tenim molts punts en aquest acte que fem avui i, per tant, bàsicament el que us vull és donar les gràcies avui perquè hàgiu vingut aquí a compartir amb nosaltres aquesta estona. Som un país petit, Josep Maria, el doctor Campistol ho deia, amb algunes incerteses en quant al futur, però tenim unes tradicions molt arrelades, que ens sentim molt nostres i que transcendeixen a l'àmbit purament familiar. I una d'aquestes és la Diada de Sant Jordi, una diada que intentem compartir amb la gent que estimem, amb la gent que tenim proper, que una diada que traspua estima i cultura, perquè creiem una mica que aquesta és l'essència d'aquest país nostre, aquest país que ens estimem. I això és el que hem intentat, com deia el doctor Campistol, passar-ho en aquest acte d'avui, del dia de Sant Jordi. És un acte que l'hem dissenyat de manera molt senzilla, però també amb tota la il·lusió del món. Fonamentalment per compartir aquestes dues coses, l'estima i la cultura, amb el que dona l'essència d'un hospital, que són els seus professionals i els seus malalts. I per això avui fem aquest acte, diguem-ne, acadèmic, aquí en el paranim de la universitat, de la nostra universitat, i els actes continuaran també el diumenge, el dia de Sant Jordi, en el que s'han preparat una sèrie de petits detalls per als malalts que tenim ingressats aquest dia. Igual que havíem fet el dia de Nadal, gent que malauradament han d'estar amb nosaltres en una diada important, creiem que una manera d'estar amb ells és compartir aquest dia, compartir l'il·lusió, i per això hi haurà un acte d'entrega de llibres, de punts, de roses a tota la gent que tenim ingressada a l'hospital aquest dia i també tota la gent que, com sempre passa, li toca treballar aquest dia. Jo res més, només donar-vos les gràcies un altre cop per compartir amb nosaltres aquesta estona i des de la direcció mèdica, des dels instituts, des dels serveis als quals represento i a tots els professionals facultatius d'aquesta casa, moltes gràcies i que passeu un bon Sant Jordi. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Castells. Gràcies, Toni. Cedeixo la paraula a la directora d'infermera, la senyora Gemma Martínez, que crec que té diverses anècdotes preparades per compartir amb tots vosaltres. Gemma, quan vulguis. Sempre em farà riure, eh? Bueno, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-me a la taula. I en aquest dia, que serà diumenge, ens adelantem, no? Ens hem adelantat dos dies. Ahir a les tantes de la nit dic, Gemma, que has de dir el dia de Sant Jordi a l'Hospital Clínic, no? I llavors, revisant una mica la història de Sant Jordi i compartit en aquest cas amb el meu fill, que com a adolescente, pues, en fi, ja m'enteneu que a vegades els interessen les coses i a vegades no, però ja que anar fent cultura, en aquest acte, no?, el que volem dir, tant com han dit els meus companys, no?, és un acte cultural dintre d'una institució sanitària i acadèmica, que és la universitat. Per tant, bueno, s'ajunten tres factors. Si mires la història de Sant Jordi, dius, i per què celebrem Sant Jordi? Pues si mires la història hi ha moltes anècdotes al respecte, però sí que hi ha tres símbols, no? Un que és un dia que va morir un cavaller, no?, que es deia Sant Jordi, i el fet de que morís un cavaller es va associar, pues, al fet de regalar una rosa, també rosa vermella, pues, pel fet de que va morir relacionat amb la sang, no? És a dir, també passió, no? Els professionals sanitaris, pues, treballem amb molta passió a l'hospital, els docents a la universitat. Després, normalment aquí a Catalunya és un dia que també culturalment
és un dia molt català, molt de cultura catalana, i per això moltes vegades la rosa va lligada a la senyera, com a bandera que ens identifica, però també va acompanyada d'una altra coseta, no?, que és l'espiga. L'espiga, normalment va la rosa, l'espiga i la rosa vermella. ¿Vale? Llavors, l'espiga és un símbol de fertilitat. A l'hospital, ara estem aquí a la seu del Clínic, però tenim una seu a la maternitat, és un hospital que tant pels professionals que hi treballem, que moltes crec que són dones, ¿vale?, amb tots els respectes de senyor, però la fertilitat sense uns i altres no és possible. Bueno, crec que ajunta tres coses, cultura, passió, amor, i pues, que dues persones, tres, les que siguin, perquè ara les fertilitats poden ser múltiples i variades, pues, facin que tots anem creixent un amb els altres. Això per un cantó. I també se celebra el Dia del Llibre relacionat també amb la mort de dos grans escriptors, no? Shakespeare i Miquel el Cervantes. ¿Vale? Llavors, vull dir, cultura, amor, passió, tot junt. Però és que justament abans de venir aquí, un dels meus coordinadors generals, que justament estarà el dia de Sant Jordi, el dia de Sant Jordi hi haurà l'equip de guàrdia, doncs com qualsevol diumenge en aquesta casa, i tant els professionals sanitaris, tots plegats, com els coordinadors que estan doncs, gestionant les persones i els diferents incidents, ens ajudaran doncs, a acompanyar la repartició dels punts de llibre i el llibre que han dit els meus companys. Doncs just un dels coordinadors m'ha fet arribar una anècdota que jo, com que ja sabeu que porto poc temps, no sabia, però es dona la casualitat que en aquest hospital fa ja ben bé 10 anys, el dia de Sant Jordi es va morir una pacient en el box d'aturada. ¿Vale? Una pacient que es deia Rosa. Llavors, el marit d'aquesta senyora cada any ve per Sant Jordi al box d'aturada i dona una rosa al box d'aturada. Llavors, sempre els professionals, en aquest cas d'urgències, tant la part administrativa com la part d'infermeria, l'acompanyen en aquest moment. És a dir, que els propis professionals de l'hospital, sense voler o de forma doncs, acompanyant amb aquest pacient, que és el que estem fent sempre tot el dia, tota la nit i tots els dies de l'any, doncs, han creat no sé, un simbolisme, un acompanyament, doncs, en aquest cas que reflexa la simbologia de Sant Jordi, no? A l'amor, l'estima, en aquest cas doncs, per una persona que ja no està i que ha unit doncs, el que es digui Rosa i el que el senyor es digui Jordi. Per tant, bona sort, que disfruteu d'aquest dia el diumenge. Nosaltres vindrem a acompanyar, no podrem estar tot arreu, perquè no podrem estar, però sí que farem l'acte de venir i acompanyar doncs, amb els diferents actes. Gràcies i disfruteu. Moltíssimes gràcies, Gemma. Veig que has fet una bona repassada de la tradició i dels motius de Sant Jordi. Vull dir que moltíssimes gràcies. I cedeixo la paraula a la doctora Pilar Varela, la directora de la Direcció per les Persones, que ens dirà unes paraules. Pilar? Moltes gràcies, doctor Campistol, i moltes gràcies a tots per ser-hi avui aquí. Jo, com soy la última, pues voy a basarme en mis compañeros. En el fondo también había pensado en la estima, que en el fondo es lo que nos une a todos, y también había pensado en la fecundidad, o sea, que debe ser que las directoras femeninas venimos aquí con la fecundidad en la mano, ¿no? Yo permítame dos minutos para buenos deseos. La verdad es que recuerdo todavía mi primer San Jordi, en mi primer año de vida aquí, ya tenía una edad, y recuerdo aquel día con mucho respeto a un pueblo, ¿no? La sensación esta de ver las calles teñidas de rojo y el placer de la gente en el dar y en el recibir, yo creo que nos hace únicos. Y es verdad que esta fiesta dicen que nos hace únicos en el mundo y probablemente exprese el sentir de los que somos o de los que nos sentimos de aquí como ninguna otra fiesta. Y puede ser que más que una fiesta sea una actitud que tenemos ante la vida en la que se mezcla ese zen y esa rausha que nos caracteriza, ¿no? Dicen también que el día de hoy celebra la victoria del bien sobre el mal. Permítanme un brindis, por tanto, por cada uno de los profesionales de la casa, para que sigamos luchando y sigamos venciendo, que es la gracia, ¿eh?, a todos nuestros drags, ¿sí?, a todos ellos que aparecen, que están en la vida, que son algunos personales muy íntimos de cada uno, que algunos son de grupos, son de equipos, son de colectivos, que otros son del mundo y que desgraciadamente ahora mismo tenemos muchos drags importantes que vencer en este mundo de hoy. Y permítame también un deseo especial para acabar con los drags del mundo laboral.
de las empresas, de las organizaciones, especialmente de la nuestra, lógicamente, para que seamos capaces de mejorar, de resolver todas aquellas situaciones que están en el día a día. Dicen también que el día de hoy es un día que es festivo, pero que los catalanes lo celebramos trabajando. Yo les prometo que no va a contar como festivo, ¿eh? Aquí no vamos a descontar nada. Y este año cae como cae. Pero sí que creo que es importante, ahora que no nos oye casi nadie, que cuando se pueda uno se escape este día un rato y encuentre flores y encuentre libros y tenga el placer de entregarlos en mano a los compañeros, que es el valor de hoy, el agradecimiento y la estima, ¿no? Por tanto, yo creo que eso es un gran valor que tenemos que aprovechar hoy o cuando se pueda, ¿sí? Hoy es un día para recuperar a aquellas personas que en el día a día no nos da tiempo, para recordar a aquellos que son importantes o han sido para nosotros, pero sobre todo, y también para sorprender a algunos si queremos, ¿no? Pero yo creo que sobre todo es para agradecer. Y esta es la voluntad hoy, como ha dicho ya el doctor Castells, el doctor Campistol y la señora Gemma Martínez, es el espíritu también hoy de la dirección de celebrar y de agradecer, que son dos maneras de estimar también, ¿no?, a nuestro pueblo y a nuestra organización. Yo, para terminar, quisiera felicitar a todos los Jordis que tenemos, que son 322 entre Jordis y Jorge, que tenemos en la casa, celebrarlos, felicitarlos, felicitar también a toda esa, a ese San Jordi que todos llevamos dentro, ¿sí?, que nos ayude contra los drags. Hacer un recordatorio especial para todos aquellos trabajadores que hoy, por diferentes motivos, no pueden estar entre nosotros. Y desearles a todos un día lleno de libros, que dicen que un libro es vivir dos veces, un día de rosas y de espigas. Yo también había pensado que tuvieran cuidado con la pasión y con la fecundidad de la espiga, ¿no, Gemma? Muchas gracias a todos y un abrazo fuerte. Bé, moltíssimes gràcies, Pilar. Em pensava que realment ja et dispararies i que quasi faries tota la presentació en català. Eh? Jo crec que la propera vegada estarem ja propers. Eh? Avui ja crec que ja quasi hem fet el primer pas, el proper dia ja pràcticament tot. Eh? Moltíssimes gràcies, Pilar. Eh? Bé, jo crec que els meus companys han fet una repassada de les tradicions de Sant Jordi i, per tant, ho han explicat tot, han explicat els motius pels quals realment l'hospital volem celebrar Sant Jordi, volem estar amb vosaltres i volem compartir aquest dia realment, que crec que és un dia de goig, és un dia d'especial alegria, realment és un dia que crec que tots el tenim interioritzat, malgrat que ens toqui treballar, aquesta vegada és diumenge i treballar només uns quants, però que ens toqui treballar, però tots volem celebrar Sant Jordi i sobretot tots volem compartir Sant Jordi, no? Jo també he fet una mica els deures i repasses una mica què significa Sant Jordi, a part de les tradicions que ens explicava la Gemma. Jo crec que hi ha tres elements i tres valors molt arraigats a la festivitat de Sant Jordi al nostre país, a Catalunya, i que crec que també hi volem donar força i volem donar impuls a l'hospital. I aquests tres valors són el respecte, el civisme i la gratitud. I crec que realment és important i crec que també és un dels motius per als quals avui volíem, amb tots vosaltres, tenir realment aquest acte, un acte de gratitud entre tots nosaltres i amb els malalts als quals ens devem i a la ciutadania, que al final som els quals realment ens devem i fem la nostra feina, un valor de respecte entre tots nosaltres, que crec que és important i que el volem i que l'estem i que ho farem introduint a la institució, i un valor també de civisme que crec que és absolutament necessari avui en el nostre hospital i a la nostra societat. Per tant, per tot això realment hem volgut avui desenvolupar aquest acte institucional de celebració de Sant Jordi. De nou, moltíssimes gràcies que estigueu aquí. Acte del llibre, de la rosa, acte cultural. I només em cal, de nou, agrair a tots vosaltres la vostra presència. Agrair a tota la gent que ha participat en l'organització d'aquest acte, especialment tota la gent del Departament de Comunicació, el Xavier, el Jordi, la Míriam i tota la gent de comunicació. A tots els voluntaris que feu possible molts actes com aquests i que d'alguna manera ens ajudeu en el dia a dia i en la vida de l'hospital, com sempre, a la coral, magistralment dirigida per el Ramon, que està sempre amb tots els actes de l'hospital i que d'alguna manera ens acompanyen i que ens ajuden, i com deia abans el Toni, el doctor Castells, a tota la gent que també participarà aquest proper diumenge, el dia de Sant Jordi, el 23 d'abril, doncs regalant roses i llibres a tots els malalts, inclús als estudiants de la facultat que ens ajudaran realment al repartiment i que ens han regalat unes quantes roses per tots els nostres malalts. Vull dir que a tots, moltíssimes gràcies. A tots els Jordis i Georgines, no us en oblideu, que el diumenge també és el seu sant, perquè puguin gaudir realment de la diada, i a tots vosaltres que gaudiu d'una molt bona diada de Sant Jordi. Moltíssimes gràcies, i si us sembla passem a la part central d'aquest acte. Moltíssimes gràcies. Molt bé.
Molt bé, doncs passem ja a la part central. Moltíssimes gràcies, Toni, Gemma i Pilar. Anem a la part central. Sant Jordi és un dia de cultura, és un dia realment de llibres i, per tant, el core d'aquest acte té dos parts. Una part que són els microrelats, que ja fa molts anys que escrivim molts membres d'aquest hospital per poder ser el punt de llibre de Sant Jordi, amb el lema molt important i molt interessant, el Clínic Enamora, i cedeixo la paraula al director de comunicació, el Xavier Francàs, que presentarà els 5 microrelats que han sigut finalistes i després ens anunciarà qui ha sigut el guanyador d'aquest any dels microrelats al Clínic Enamora. I coneixerem també el que ha guanyat aquest premi i escoltarem també aquests 5 microrelats. Xavier, com vulguis. Moltes gràcies a tothom i... Perdó. Ara anem millor de veu. Moltes gràcies a tothom. El Clínic Enamora és una iniciativa que vam tenir aquí des de l'Hospital Clínic. Ha estat sempre un èxit de participació. Aquest any també ha anat molt bé. M'agradaria explicar que la història que ha explicat abans la Gemma és la història guanyadora del concurs de l'any passat. Tu no ho sabies, però és un tema és molt interessant. És aquesta història d'aquest senyor que ve cada any, cada dia de Sant Jordi, deixar una rosa al box d'aturades, va ser la història de l'any passat. El concurs de microrelats, a part de l'objectiu de compartir Sant Jordi amb la gent de l'hospital, també té per objectiu explicar històries de pacients. I aquesta és la part més emocionant. Nosaltres hem sigut part del jurat d'aquest concurs i la veritat és que ha sigut molt difícil trobar els finalistes perquè tots els relats són molt bons i, a més, la majoria de relats transmetien molta emoció. Finalment hem arribat a 5 finalistes entre tots els participants i el que farem ara és demanar-los que ens vinguin a llegir el seu relat i un cop els haguem sentit comunicarem quin és el guanyador. Per tant, convido a la senyora Immaculada Nicolàs que vingui a llegir el seu relat. Gràcies. Bueno, llegiré una miqueta el relat, que és una mica una experiència que vam tenir al servei d'oncologia ginecològica, a veure què, per compartir una miqueta amb tots vosaltres. Només vinc a acomiadar-me. He estat lluitant en el càncer d'ovari i estem arribant a la fi. En aquest temps he estat recolzada per tot l'equip i lluitant en aquesta malaltia. Guanyar no sempre vol dir viure més. Jo he guanyat entenent les coses més importants de la vida, gaudint cada dia, cada respiració, cada lliure, cada somriure. Gràcies i fins sempre. Ara demanaria, si pot venir, que vingui Isabel Torre. Bé, doncs jo llegiré el relat també. Per fi, sense pijama, feia les primeres passes pels passadissos de l'hospital. Sentia com si el cor bategués per primer cop dins meu, potser per l'excitació de desitjar la vida normal que m'havien regalat. Em preguntava si alguna persona que em creuava coneixia el meu donant. Doncs l'univers està tot en connexió i, segons la teoria dels 6 graus, qualsevol podia ser una baula dels altres 5. El següent finalista és Antonio Martínez Pozo, que no sé si ha vingut. Bueno, llegiré jo el seu conte, si us sembla. Segur que no ho faré tan bé, però ho intentarem. No he aprendido a deshacer tus nudos. Te fuiste demasiado pronto. Hoy me he dado cuenta que después de tantos años no sé deshacer tus nudos. Encierran algo tuyo y mío, la memoria de las cosas sencillas añoradas desde el cuarto de hora, desde el cuarto donde ahora vivo. Te he visto salir calle abajo
Yo me quedo un día más esperando que vuelvas a deshacer el lazo que encierra un pedazo de tarta que anoche me preparaste. El següent microconte, microrelat, és de la Laura Macías. Gràcies a tots. Carta a la leucemia. Te conocí el 4 de enero del 2016. Me obligaste a herir el corazón de los que más quiero. Te creías vencedora. Hoy valoro lo más importante de la vida. Gracias a ti, tengo una gran familia en el Hospital Clínic. Un beso, un abrazo han llenado mi corazón. Y tú no has podido con ellos, y menos conmigo. Lo que es la solidaridad. Un donante me devolvió la vida. Adiós, leucemia. Hola, vida. Finalment, el darrer conte que queda és el de Carmen Hidalgo. No hi és, el Carmen Hidalgo? No, el llegiré jo, doncs. Llevaba 8 meses en diálisis peritoneal cuando ingresé por neumonía en el Clínic. Durante esos días recibí muchas visitas. Una de ellas fue la de mi cuñada. Y durante unos minutos coincidió con uno de mis mejores amigos. Tras unos días empezaron a hablar por Facebook y así empezaron a salir. Un par de años más tarde decidieron casarse. Mi alegría fue inmensa. Bé, pel guanyador hi ha un petit obsequi que ara el lliurarà el doctor Campistol. I el conte guanyador és el de la Laura Macías. Moltíssimes gràcies, eh? Moltíssimes gràcies. Bé, el premi, moltíssimes gràcies a Laura i enhorabona, moltíssimes gràcies per aquesta carta a la leucèmia i per aquest realment, aquest hola vida i aquest realment estimem la vida i continuem lluitant. Moltíssimes gràcies. Com no podia ser d'altra manera, el detall, diguem-li, del premi guanyador d'aquest microrelat és un vale d'una llibreria coneguda de la ciutat perquè pugueu gaudir dels llibres i pugueu tenir realment aquesta segona vida. Moltíssimes gràcies. Eh? Molt bé, anem a la segona part de l'acte i la part també realment central, que és el compartir un text, el compartir un llibre relacionat amb la institució. I realment és per mi un plaer introduir a l'autor d'aquest llibre, una persona que fa honor al seu nom, el senyor Artur Amic, que és un amic de la casa, que ha estat vinculat per moltes raons professionals i en aquest cas per la malaltia amb l'hospital i que el senyor Artur Amic malauradament pateix la malaltia de Parkinson diagnosticada fa aproximadament 4 anys, encara que ell diu que probablement fa més temps que té símptomes, tractada per al nostre servei de neurologia i en concret per l'autora Fina Martí. El senyor Artur Amic acaba d'escriure un llibre que diu Parkinson i ara què? I la idea seria compartir aquest llibre, compartir les experiències del senyor Artur Amic, veure una mica la filosofia de la malaltia i els valors i l'aprenentatge que podem treure d'aquest llibre. Artur, sisplau, si ens acompanyes, doctora Fina Martí i Marc Roda per fer la presentació del senyor Artur Amic. Moltíssimes gràcies. Deixo la paraula al senyor Marc Roda, el cap dels nostres serveis jurídics, que farà la presentació inicial del senyor Artur Amic. Marc, com vulguis. Bon dia a tothom. És un repte presentar l'Artur en un minut o un parell de minuts, el que duri. Començaré dient que és veí de Castelldefels, casat, pare de 2 fills, llicenciat en ADE i durant 26 anys ha estat auditor de Deloitte. Ha auditat grans empreses, també entitats, sense anar més lluny, aquest hospital, ha estat auditor d'aquest hospital, de les seves entitats vinculades. I ara s'enfronta una mica a un nou repte, no? Que és el Parkinson, que és el tema del qual ens ve a parlar
a través d'aquest llibre que ens presenta avui. Deixeu-me que faci només una... que us explico una anècdota personal que tinc amb ell, de l'època, doncs, de fer gairebé 6-7 anys, no sabria precisar-ho, de quan jo també treballava a Deloitte, i estàvem en una auditoria, no donaré gaires detalls, però vindria a ser d'un club esportiu, i em va demanar que mirés una documentació, no? Una documentació en relació amb les escriptures, i me la vaig estar mirant i ja vaig veure que la cosa no pintava bé. Les conclusions que em demanat a traslladar aquell dia em sembla que eren bones. Jo vaig pensar, el primer que vaig pensar és que, hòstia, vaig tenir por, no? Por de dir, aviam com li explico això a l'Arturi, quina serà la seva reacció. Tot el contrari, res més lluny del que va succeir. Vam passar gairebé 2 hores, no sé si ho recordaràs, en el teu despatx, repassant, mirant escrupolosament cada detall de tot el que deia i aprenent cada vegada més respecte d'allò, no? I aquell dia et vaig entendre i vaig saber com pensaves i quina era la teva feina, no? I quina era la teva manera de plantejar la vida. I és, quan més coneixement tens d'un tema, millor pots afrontar, amb més confiança pots afrontar el futur, no? Millor pots afrontar aquestes problemàtiques. Jo crec que ara fas el mateix amb el Parkinson. Una prova és aquest llibre, una prova és la minuciositat amb què detalles la teva vivència personal i la relació també amb aquest hospital. I per tant, gràcies per presentar el llibre aquí. Us demano un fort aplaudiment per l'Artur i bona diada. Bé, moltíssimes gràcies, Marc. Jo volia realment tenir unes paraules d'agraïment molt especial, de veritat, al senyor Artur Amic, a l'Artur, per la relació amb nosaltres, per la relació professional que va tenir durant molts anys com a auditor de Deloitte, de l'hospital i de les empreses vinculades. Sempre vam tenir una persona que ens va ajudar, que ens va entendre, fent les coses evidentment ben fetes i intentant realment ajudar a la nostra institució. En aquests moments l'Artur té una altra situació, com ho plantejava el Marc, i vol seguir ajudant a la institució. Com deia el Marc, afronta els problemes de cara, afronta els problemes intentant trobar la solució i intentant millorar, i jo li vull agrair de veritat personalment a l'esforç que avui està fent de venir aquí amb nosaltres, de compartir amb nosaltres la seva experiència i la seva vivència amb una malaltia difícil, amb una malaltia greu, amb una persona jove que ha d'afrontar realment les limitacions tan importants de la malaltia de Parkinson i que ha tingut realment el plaer i el fet de voler compartir amb tots vosaltres les seves limitacions actuals i els seus sentiments. El llibre que ens presentarà l'Artur, el Parkinson i ara què, té un final. El final és la façana de la nostra facultat i crec que també li fa il·lusió avui estar aquí i compartir realment aquest sentiment, però jo vull de veritat agrair personalment i sincerament l'esforç que ha fet l'Artur, la relació que té amb nosaltres i la confiança que ens té amb nosaltres. Artur, de veritat, moltíssimes gràcies i quan vulguis. Molt bé, moltíssimes gràcies, doctor. I la veritat és que per mi és una il·lusió enorme estar aquí amb vostès amb un escenari fantàstic i preciós com és aquest, no? El Parkinson és molt dur i una mica la reflexió que els hi faré és que avui jo, en situacions normals, fa 6-7 anys em dedicava a una professió que fer una presentació davant de 200 persones impressionava, però bueno, impressionava relativament, teníem tables i la fèiem, no? Avui la veritat és que potser em costa una mica més i és pel drac, el drac que es diu Parkinson, que no sé si el mataré jo o matarà ell, però li costarà. I per això demano disculpes si parlo d'una mica de forma monòtona o la presentació no és del nivell que podia ser, no? L'Hospital Clínic per mi és molt important des de la perspectiva, com deia el doctor, professional ho va ser durant temps, però sobretot perquè m'ha donat molts amics, moltes amistats i perquè ara m'està cuidant i perquè jo l'avaluo com una de les entitats pioneres al món de moltíssimes coses, com a les revistes fan so, no? I això té només una explicació i és els professionals que hi ha darrere, no? Les persones, metges, infermeres, personal de tot tipus que formen una plantilla, no sé si són 6.000 i escaig persones ara, no? I bueno, sense més, perquè si no m'enrotllaré i ja m'estic començant a trobar bé.
Veureu que la presentació és en castellà, però la farem en català. És un problema de les limitacions meves d'escriure. Em costa bastant escriure i, per tant, intento escriure amb la llengua que vaig aprendre més, que és la castellana. No? Agraïments, bueno, ja ho he comentat. Estic molt agraït a l'hospital pel recolzament que en aquest cas pel llibre m'ha donat i perquè el personal mèdic de neurologia doncs, m'ha cuidat sempre molt i molt bé, com després explicaré. No? L'origen del llibre i la motivació, doncs, mireu aquí. Com us deia abans, una mica doncs, la meva vida ha estat marcada per una superació constant, com moltíssima gent, per estudiar fort, per arribar a tenir una carrera professional i arribar doncs, al màxim nivell, no? amb un treball de moltíssima exigència i molta responsabilitat. Quan arriba un moment que se trenca això per la meitat, no? I després en parlarem, que és el moment del diagnòstic, hi ha un antes i un després per sempre, i a partir d'aquí dius, bueno, escolta, que alguna cosa has de fer, no? I quan nosaltres com a professionals estem a 120 per hora constantment, parar és molt complicat. I llavors ja, diguem, la motivació és doncs, intentar aprendre d'una malaltia que és molt desconeguda, molt, molt, i ara cada vegada ho veig més, ho veig en mi mateix, que sé molt poc, perquè m'arriben testimonis, a partir d'aquest llibre m'arriben testimonis de malalts de Parkinson i m'expliquen una mica les seves batalles i les seves vivències i penso que no sé res, no? A partir d'aquí, doncs, bueno, els objectius bàsics van ser doncs, això, documentar-me, informar-me i sobretot difondre la informatat quan vaig veure que la societat té un estereotip que està molt lluny del que a nosaltres ens passa, que són moltíssimes coses, moltes, més de les dues o tres que es coneixen, que és el típic que aquest senyor tremola, és gran i camina una mica malament. No? Doncs, escolteu, la pròpia veu que jo tinc ara o la pròpia rigidesa o la pròpia incontinència urinària de tant en quant o la hipotensió, l'ansietat, com veurem després, són moltes coses que no es parlen. No? I sobretot compartir i ajudar. No? Compartir i ajudar i, perquè l'objectiu és aquest. No? Vaig començar l'any passat arrel d'una experiència d'un amic meu amb un blog que vaig veure que era una forma de comunicar bé les vivències que tenia, en aquest cas ell, com per un altre tema. Vaig començar a escriure en el blog, vaig veure que tenia molt bona acceptació en el sentit de que sembla que pues, efectivament ajudava molta gent a entendre una mica millor aquesta malaltia i a partir d'aquí pues, vaig continuar amb el blog i pues, li he donat forma de llibre com a simplement eina addicional per poder difondre la malaltia. Torno a dir que l'objectiu, i em canso de dir, és difondre i ajudar a qualsevol que es pugui veure retratat, no? I que al veure retratat pensi que no és l'únic i que no està sol. I això és molt, molt important en una malaltia que no té cura i que és degenerativa, que et veus degenerar el cos amb la consciència plena, no? Això és molt fotut, perquè t'has d'agafar, com dèiem amb el doctor un dia, alguna esperança, no? Que és l'última foto que deia, no? Aquesta facultat de medicina, per això estic orgullós de poder estar aquí parlant, no? Bueno, el llibre, hi ha publicacions esporàdiques i biogràfiques, això és el de menys, ja vol dir que, doncs, que hi ha vegades que hi ha articles que són més documentats i més serios tècnicament parlant i altres que el que fan és abocar un sentiment, un sentiment de tristor o d'eufòria, no? Perquè el Parkinson és un drago encant, no sabem per què, però és una mica unes pujades i baixades que són molt difícils d'entendre, no? I aquí el mèrit és dels cuidadors de la família que m'envolta, que té una paciència infinita i com tots els cuidadors de qualsevol malalt de Parkinson per comprendre'ns. Referències principals, el llibre blanc de Parkinson Espanya, Brillant, l'Imserso, la FEP, la CAP, Parkinson UK i el Michael J. Fox Foundation, que està espectacular la feina que fa i el que hi ha allà. No? Com deia, el llibre documenta aspectes bàsics sobre la malaltia, molt bàsics, no pretén ser per res un llibre mèdic, jo no soc metge, m'hauria agradat, però em desmaiava quan veia sang i ho vaig deixar i em vaig dedicar als números, no? I no ho tinc del tot bé, això resol, perquè m'ha agradat sempre molt. No? I en aquest sentit, com m'ha agradat molt, tampoc m'ha costat documentar-me i ho seguiré fent, i seguiré llegint, i seguiré indagant, i seguiré investigant, perquè és una mica, com abans no ho he dit de passada, una mica teràpia pròpia, no? Teràpia, doncs, intentar informar-te, aprendre i després volcar-ho. No? Com deia, doncs, només... intenta ser doncs, la mirada d'un pacient, no? Que com diu una cançó que el llibre fa molta referència perquè m'agrada molt a mi el rock i a l'Springsteen, no? Doncs, el parkinsonià busca és que cada dia faci sol, no? I això que dic direu, bueno, com tothom, sí, però el parkinsonià el problema que té és que al mateix dia, amb les mateixes pastilles, a les mateixes hores, no sabem per què no ens trobem igual. Llavors el dia solejat és trobar-te bé, com el dia anterior que potser vas menjar
algo que et va sentar millor, que vas descansar una hora més, que vas tenir una mica una emoció més positiva, que no et vas barallar amb ningú, que no vas tenir estrès. Això ens afecta molt i, per tant, bueno, pues, és molt impredictible el que ens passarà, no? Una de les parts que crec que són interessants són els primers símptomes i primeres proves, com deies abans, les dificultats del diagnòstic amb els primers símptomes, el retras que dic jo, el golden time, en el sentit de que si poguéssim tenir biomarcadors o poguéssim tenir l'atenció primària molt més preparada, molt més rodada, amb saber què són o què poden ser diversos indicadors del Parkinson, aquest temps no ens ajudaria a curar l'enfermetat, però sí a potser tenir un tipus de vida diferent i sobretot fer ús dels neuroprotectors que hi ha i algunes medicacions que sembla que sí que prendre-les abans poden tenir un efecte, no? Biomarcadors és el futur, l'anàlisi de sang, d'orina, imatge, el que sigui, no n'hi ha, però s'està pel camí, pensem que arribarà. I com a pacient aquí el fotut del cas és que, bueno, un dia no pots escriure amb la mà esquerra amb tots els dits a l'ordenador quan has escrit molt ràpid tota la vida, no? Per un curs de mecanografia que vaig fer fa 30 anys o 40. I llavors algú del clínic en aquest cas et diu, escolta, potser que t'ho miris, no? Algú que m'estimava molt i que m'estima i jo igual. Dius, hòstia, doncs anem a mirar-ho. I amb res, amb una visita i mitja, amb quatre proves et diuen que tens alguna cosa per tota la vida que és degeneratiu i que no té cura, no? Per tant, el pacient, una mica en aquest cas, el primer impacte és com pot ser que et determinin una malaltia tan complexa que no es cura, que és tan dolenta, no? Per entendre's, tan devastadora, tan invalidant, tan incapacitant, amb caminar, amb que et toquin una mica els braços, amb mirar-te. Ara ja ho començo a entendre, no? Perquè jo, si és un parkinsonià, que a vegades em veig, ens veiem i ens calem a la primera, no? Per la cara de pòquer, per l'encorbament, per la dificultat de la marxa, per mil històries, no? I en aquest cas m'he dedicat a veure fotografies de fa 10 anys i fa 10 anys jo tenia Parkinson, no tinc cap dubte, per la posició del braç, per la rigidez, per l'encorbament, perquè anava amb el cotxe i la meva dona em deia posa't recta. Però clar, això era estrès, molts mals d'esquena i això, doncs, jo entenc que les manifestacions són suficientment, o sigui, massa sutils com per directament pensar que és Parkinson, no? El diagnòstic és molt important, molt, molt important. A mi no se'm va fer gens malament, i el llibre ho dic, estic content del diagnòstic que se'm va fer i com se'm va comunicar, però sé que és algo que està en boga i, pues, bueno, us ho volia dir a vosaltres com a metges, no? És algo molt important que et canvia la vida per la implicació que té, és una enfermedad crònica i ja sabeu que és incurable i que ho hem dit i no em vull repetir. I en aquest sentit, pues, bueno, heu de tenir una mica de paciència i el que dèiem, la diplomàcia mèdica, no? Que en general jo crec que el 99% de la gent que jo almenys he conegut la té, no? Que és el tema d'actitud i disposició d'acostament al pacient, de veure quina edat té, per preguntar una mica quina és la seva situació, com respondrà, si està format, si no està format, com li podem comunicar, no? Perquè torno a dir que és una comunicació que et marca, no? Jo parlo del pacte de supervivència, el manual d'instruccions, no? Hi ha una cosa al llibre que li dono molta importància, que està a la pàgina 160, que després en parlarem, que és una mica totes aquelles preguntes que s'han estat recollides per la Michael Fox Foundation a partir del testimoni, perdó, de la investigació de 6 persones, que jo m'hi veig molt reflexada, 6 persones formades que agafen Parkinson jove i que es dediquen, pues, a un treball de camp a veure quines són les preguntes que es poden fer davant del neuròleg que per primera vegada comunica un diagnòstic, no? El pronòstic és una cosa complexa, també s'hauria d'intentar avançar en aquest sentit. És veritat que és molt difícil perquè no hi ha dos parkinsonians iguals. Jo abans estava explicant que no entens perquè un dia amb les mateixes pastilles i fent el mateix estàs diferent d'un altre dia, doncs amb això li sumes que no hi ha dos malalts, hi ha malalts similars, amb quadres clínics similars, n'hi ha que tremolen, n'hi ha que estan a l'escala 1, a l'escala 3, n'hi ha que tenen asinèsia, n'hi ha que tenen, doncs, no toleren una medicació, i això és un bloc, però el problema és que no podem extrapolar fàcilment, no podem, vull dir, tots plegats, no? Les primeres reaccions del diagnòstic són molt importants, no? I jo ara, després de 3 anys, ho començo a entendre, de negació, de comunicació, de falta d'informació, i el postdiagnòstic també, no? Jo ara veig que en determinats casos, pues, l'acompanyament després dels 2, 3 mesos, 4 mesos després del diagnòstic, en funció del perfil del pacient que jo deia abans, poden ser molt importants perquè la persona pot anar molt perduda i pot no medicar-se adequadament o pot fer, pot medicar-se malament o pot entrar en una depressió en funció de quin sigui el perfil i quin sigui d'allò, no?
la reacció. No? La guia orientativa que us deia, bueno, doncs és una guia, sempre més és una eina, millor o pitjor, però és una eina que existeix i que crec que és important tenir-la en compte i que diu doncs, textualment què és el que probablement el médico quiere decirle al afectado, pues el origen de la enfermedad, és idiopàtica, no es coneix, s'ha pues, d'explicar, això es fa bastant bé, què em passarà a curt, mig i a termini? Em puc morir? Jo li vaig preguntar a la doctora, escolti, això és letal, me'n recordaré sempre, em diu no. Diu, hi ha pagesos que venen i que fa 20 anys o 30 que tenen Parkinson. Dic, què vol dir això? Diu, oh, que es mouen i que amb activitat física i que cuidant-se pues, pots tirar endavant. No? Em va convèncer a mitges perquè jo dic que m'està dient alguna cosa que m'ho està dient molt bé, molt bé, molt bé, però igual s'amaga alguna cosa perquè jo com a auditor sempre he estat una mica desconfiat, però no em va dir, em deia la veritat i després ho vaig veure. Això no l'he explicat mai a la doctora. Medicació immediata, medicació complementària, també és una cosa interessant que també t'han de dir que, bueno, són molts punts i lògicament amb un diagnòstic tal com està muntat el sistema i el temps que teniu es fa molt més del que es pot fer. Dit això, doncs, qualsevol cosa que es pugui afegir, benvinguda sigui, no? Coses que també ens preocupen, doncs, bueno, veus la sala quan vas allà a neurologia i veus un diguem, un ampli espectre de malalts amb unes situacions molt diferents, no? A mi això em preocupava moltíssim, ara em segueix preocupant algo menys, perquè al final doncs, jo no he acceptat l'enfermetat, eh? I fa 3 anys i continuo emprenyant-me i estic trist i emprenyat i suposo que algun dia, llegia ahir una altra publicació anglesa, em cansaré d'estar així. I si el cansament guanya, doncs llavors em resignaré, però no ho acceptaré, perquè és impossible, és antihumà acceptar veure com una persona, torno a dir, es degenera i no pot fer absolutament res, més que anar-se'n a dormir pensant que el dia següent estarà igual o pitjor, però no millor. No? És important descansar, no puc fer res, estàs cansadíssim, doncs sí, no et preocupis, és normal, és el Parkinson, no és que tinguis una anèmia, no et passi res, dolent, pot ser també apatia, però és el Parkinson, no? És important descansar moltíssim. Com puc manejar tot això? Quan tardaré en recuperar-me de l'impacte? Això va per barris. Si el Parkinson no és igual amb dues persones, doncs vol dir que cada un té les seves maneres de reaccionar. Hi ha gent que és una alliberació perquè li han fet 1000 proves i no li troben el que hi ha. Hi ha gent doncs, com jo doncs, que bueno, ho vaig relativitzar molt, vaig pensar, bueno, doncs, si no la tinc a palmar en 3 o 4 dies o en un mes, doncs, bueno, tira que te vas i buscarem una fórmula. No? I després vaig veure que la cosa era més fotuda. No? I llavors et dona perspectiva. No? I llavors és quan vols informar-te bé i intentar fer el que sigui per difondre l'enfermetat i millorar-la. No? Per què no es cura? Bueno, jo encara no ho entenc, això. Ja sé que és molt complicat, que les enfermetats neurològiques entren mils de components i mils de terminacions i que és un camp molt complexa, però cony, portem 200 anys, no? Vull dir que, bueno, que ja toca. No? Raons per ser optimista sí que n'hi ha, no? I quan dic que ja toca és perquè la ciència em deien que va per un catedràtic em deia una resposta a un article que tranquil, Artur, perquè la ciència va per davant del Parkinson. Dic, cony, doncs depèn, no? Això, digue-li un parkinsonià que encara no l'han diagnosticat, però el que el té, el Golden Time que jo deia, però no li diguis a un que està en fase 4, perquè, clar, cuidado amb el que diem, no? I també pot afectar la meva vida i tant, et canvia totalment la vida. És un antes i un després. El tema dels fills, la genètica, com els hi comuniques. També el llibre vaig preocupar d'intentar posar algunes guies, n'hi ha moltes, de comunicació als petits, de comunicació als adolescents. El meu fill té 15 anys i lògicament és absolutament diferent com ho està encaixant a la meva filla que en té 6. No? Ni millor ni pitjor, és diferent. No? I bueno, una sèrie de qüestions més. No? L'impacte a la família és el més important perquè la família és al final, quan et quedes a la nit o quan tens un baixó, no? Quan et quedes parat, que deia ja l'article d'ahir, que van treure que em quedava parat en semàfors. No? Bueno, no m'he quedat parat encara als semàfors, no? Però si veig que em vaig ralentint, no? Pues la família és la base per entendre aquestes situacions. No només ralentir-ne, sinó una cosa molt important, que és la impossibilitat de fer plans. No? El parkinsonià té un problema greu i és que no sap com estarà. Pot intuir-ho, pot preparar-se. Jo m'he pres una pastilla fa una hora i per això ara estic parlant. Si no, tal com he vingut, no hagués pogut ni posar la cama sobre l'altra. No? Però encara així, l'efecte que m'està fent la pastilla és diferent al que m'ha fet al matí. Jo, pues, aquest diferent et pot impedir anar a un sopar, anar a un acte social, anar a algú que la parella o els amics o els fills els hi ve molt de gust i això et crea un problema important de dificultat per gestionar la teva vida. No?
L'entorn laboral, bueno, també jo en aquest sentit estic absolutament agraït perquè pues, vaig poder seguir amb la meva activitat mentre em va ser possible, es va intentar ajustar la càrrega de treball, molta comunicació, moltíssima comunicació i una decisió personal al final. És una decisió personal, com no pot ser d'una altra forma, de dir tires la tovallola perquè si no faré mal no només a mi sinó al reste de companys en funció de la feina que jo tenia, que era una feina que representava una companyia, no? Amics i entorn social, bueno, desconeixement i estereotips, aquí no em vull enrotllar, però sabeu que és el malalt invisible. Al ser una malaltia que afecta gent molt gran, la gent tendeix a tenir altres quadres. Mèdics que també fan que el Parkinson sigui una cosa més, fa que unit amb l'edat es quedin i no es publiciti tant. Per això té sentit el que jo deia al principi, els joves, els parkinsonians joves, mentre les forces ens aguantin, jo ho faré, no? Lluitaré amb el drac, però lluitaré per seguir escrivint i continuaré amb el blog i continuaré parlant del Parkinson, no? I el diumenge no estaré aquí perquè me'n vaig al Bernabéu a veure si em puc fer una foto amb un altre blogger que té 36 anys a Madrid, que està lluitant com jo, i això ens dona doncs, simplement algú mediàtic que es coneixi, que puguem dir doncs, que tenim Parkinson i què és això del Parkinson, no? Perquè la gent és molt bèstia, però és així, no? És una millor difusió, no? Estat d'ànim és fonamental l'actitud positiva, no? Estat d'ànim i evolució és la clau. La meva dona sempre em diu que quan estàs content tens menys Parkinson, i jo dic, cony, clar, però és que estic content perquè tinc menys Parkinson, és un bucle, això, no? Llavors, bueno, ens sentem al sofà i diem, i ara com ho fem, això? Que és primer l'ou i la gallina, no? Llavors tu agafes una mica d'humor, que també l'humor, sobretot amb les relacions de parella i el sexe, que no ho he dit, doncs també tu has d'agafar amb humor, no? Perquè és, si no, és per tirar-te per la finestra, i tampoc pot ser això, no? Ansietat, depressió, trastorns del son, disfuncions sexuals. Bueno, ansietat i depressió, és molt important dir que n'hi han de dos tipus. La que dona l'enfermetat, és a dir, em poso trist perquè estic fotut i no me'n sortiré, una, i dos, escolti, no es preocupi perquè l'ansietat i la depressió que vostè té és química. És que el Parkinson provoca depressió. No és la depressió que vostè té perquè està trist, sinó que n'hi han de dos tipus. No? Això vol dir que tens tots els números, i els números són que el 50% es deprimeixen, no? O ens deprimim. Per tant, molt important, ajuda familiar, ajuda professional, gestionar l'ansietat i que la gent sobretot sàpiga bueno, pues que no som pessimistes quan estem en down o quan estem baixant per el Dragon Khan. No som pessimistes, fem el que podem. No? Perquè a mi alguna vegada algú em va dir, home, és que no ho enfoques gaire bé, això. Dic, collons, no sé, faig el que puc, no? Però llavors et poses a pensar i clar, és que la societat té la imatge que té i seguirà sent així, no? I el positiu i el negatiu, no? Però, bueno, vull dir que amb una enfermedad neurològica, l'estrès i la forma d'enfocar les coses és absolutament fonamental. Com diré, sabreu que és per una altra banda obvi, no? Els tractaments complementaris són molt importants. Aquí tenim la gran sort aquí, que tenim per mi la sanitat millor del món o una de les millors del món, que sou vosaltres, i sempre ho diré, i que duri, i que no la toquin, i que no se la carreguin. Des d'aquí, si algú m'escolta, que ho apunti, no? Però i feu molt més, a pesar de les retallades, feu molt més del que tindríeu que fer, i tenim un sistema que ens paga els medicaments, i això s'ha de valorar. Hi ha països a Europa que això no passa, i tinc amics parkinsonians que els passen molt més magres que jo, només per aquest fet, no? I bueno, llavors hi ha els tractaments complementaris que no ens arriben del tot com ens haurien d'arribar, però són necessaris, la fisioteràpia, l'osteopatia, la logopèdia, el tema de no es coneix que el parkinsonià, a part de parlar baixet i parlar de forma monòtona, té un problema dels músculs d'aquí, que impliquen no poder deglutir bé. Això a mi m'espanta moltíssim, no? Pues, la logopèdia és important. El recolzament psicològic, el nutricionista, això té que veure després amb un slide que parlaré de les associacions. Mira, aquí aquesta, no? Les associacions són bàsiques perquè ens permeten uns tractaments molt més accessibles econòmicament per al seu paper d'entitat d'interès públic, no? O sigui, perdona, d'utilitat pública. És un punt de trobada per compartir, per sentir-te part. Jo al principi vaig anar i em feia arrencança perquè em projectava en el que deia, no? Quan veia la sala i veia el percal que hi havia, doncs em posava molt trist, no? I la impotència i la ira m'incrementaven. Ara no, ara al revés, necessito interactuar perquè és amb qui més m'entenc, no? I amb qui més m'entenc i sobretot amb experiències que em donen alguna cosa d'esperança, perquè no estan als llibres, moltes coses que passen
no estan als llibres, no? I llavors aquest s'ha après això i s'ho ha après així i aixàs, aquesta medicació, aquest, amb aquest tractament complementari i amb aquest entorn i amb aquesta forma d'enfocar-ho, i el PAC li ha anat bé, no? I llavors és la forma de compartir-ho, no? És un dels projectes que tinc al cap, com crear una plataforma per compartir totes les experiències que sé que existeixen i que no estan revelades, perquè poden ajudar molta gent, molta, a dir, doncs mira, quan tirem per aquí o tirem per allà, o agafo una mica d'aquí o agafo una mica d'allà, no? Totalment necessari. El que no vagi a l'associació s'equivoca. Jo em vaig equivocar al principi, que anava poc, ara hi vaig. L'associació, la nostra, la catalana de Parkinson, faig una mica de propaganda, però el més important és que el soci, a partir d'una entrevista de la treballadora social, ens fan una valoració integral, el que es diu integral, a part de la valoració mèdica que ja tinc del clínic, que és la que és, amb l'estadi de l'enfermedat que és, ells donen una valoració en matèries de fisioteràpia, de logopèdia, valoració per donar-te, doncs, unes guies de teràpia a poder fer amb uns preus mòdics que t'ajuden, que et complementen i que et permeten després fer un seguiment i viure una mica menys malament el drac, no? Bueno, estic acabant, no sé si he anat molt ràpid o no, però la Facultat de Medicina, i vaig acabar el llibre així, i que per molts anys sigui l'esperança, però que siguin els menys anys possibles, no? I que sobretot la investigació i les vies d'investigació són les importants, no? I l'altre dia vaig estar en una tertúlia que deien que els malalts tenim que participar perquè la investigació avanci, pues, totalment d'acord. Jo ja estic participant en un projecte que el clínic té durant 5 anys, que ha començat aquest any, amb Copadís, i m'he fet donant de teixit nerviós. I aquí, pues, una mica la crida que faig és que tant malalts com no malalts, perquè vosaltres sabeu molt millor com es fan els anàlisis i les proves per avançar científicament, pues, s'hauria de col·laborar tant uns com altres, no? I bueno, podria parlar més, però crec que una mica he reflectit el que el llibre vol dir, no? És un llibre sobretot vivencial, que després d'un temps et dona una mica una capacitat per explicar coses que han passat fa un temps, no? I que a més em donen molta força per seguir a partir dels comentaris que he rebut de malalts i de cuidadors i de personal mèdic també, no? Invitant-me, pues, a intentar continuar. I com ahir em deia una persona que em va fer una entrevista, pues, jo ho tinc a l'ADN, no? No puc estar sense fer res, no? Encara que em casqui el fer un projecte i em posi nerviós fent una exposició, tindré això, m'omple, i és una mica la via, no? Moltíssimes gràcies. Artur, moltíssimes gràcies, de veritat. Moltes gràcies per la força, per l'energia, per la moral, per haver compartit realment aquests sentiments amb tots nosaltres, però sobretot gràcies realment per la confiança en la nostra institució i gràcies per la confiança en la sanitat d'aquest país. Dono la paraula a la doctora Fina Martí, que és la doctora neuròloga que porta l'amic, el senyor Artur Amic, perquè ens digui unes paraules. Fina, com vulguis. Bueno, sembla que us diré poca cosa, perquè l'Artur jo crec que ha sigut molt explícit en moltes coses. Jo el coneixo, pues, o sóc la culpable d'haver-li donat el diagnòstic, que em sembla que no ho vaig fer malament, però tampoc no gaire bé, perquè si ho poses aquí, és broma. Però és difícil, realment és difícil donar un diagnòstic d'aquest tipus, i sobretot amb una persona jove, però bueno, la malaltia de Parkinson és això, un 15%, un 10, un 15% dels pacients són menors de 50 anys, això no ho sabem, hi ha alguns que en tenen 30, n'hi ha alguns que en tenen 20. I clar, és difícil perquè estàs en el moment de moltes expectatives, de plans de vida, i de sobte es trenca. Ell ho ha explicat molt bé i no hi afegiré res més. El llibre, tio, treballes molt, perquè realment en 6 mesos
és, té una informació fantàstica, a més bona, no? Perquè és senzilla, és clara, és des de l'experiència, és sempre respectant molt i dient que no tothom és igual, no? No tots els Parkinsons, que no facis les coses si no ho parles amb el metge, jo crec que això és important. I realment és hi ha molta informació, però perquè el Parkinson és així, és realment complexa. I és curiós que aquesta complexitat, aquesta heterogeneïtat, no sigui visible, excessivament visible. Penseu que el Parkinson no és que s'afecti la dopamina en una part del cervell. En el Parkinson s'afecta tot el cervell, s'afecta tot el sistema digestiu, s'afecta el cor, s'afecten moltes coses i tot això té una traducció en símptomes. Per tant, amb aquesta... Això que ho has fet tan explícit, jo crec, amb tanta informació, jo crec que és bo, que has fet un objectiu, una, d'informar i disseminar, no?, el que és la malaltia, i dos, ajudar els malalts, perquè segurament més d'un reflectirà amb els problemes i dirà, hòstia, ai, perdó. Això és el que em passa a mi, no?, que moltes vegades no ho entenen, ni t'ho expliquen, perquè pensen que no va lligat, no? Diu, fa 2 anys que està descrit i encara no ho curem. Tens tota la raó, són bastant inútils. Però jo diria que en els últims 20, 30 anys les coses han canviat molt. Hi ha un coneixement que no hi havia i aquest coneixement ve, doncs mira, gràcies a que sabem moltes més coses de biologia molecular, sabem moltes més coses de neuroimatge, hem entès moltes coses i hem fet un pas de gegant. Tant pas de gegant, que és important el diagnòstic precoç, tant pas de gegant que nosaltres aquí a l'Hospital Clínic ara començarem 2 trials amb vacunes contra una proteïna que és la que s'agrega en aquesta malaltia. I això és realment algo impensable fa una dècada o una dècada i mitja. No sé... En aquest llibre, a part d'aquesta informació, home, hi ha coses que són molt colpidores, que jo no diré perquè llegiu-lo, us ho recomano, que són coses que els metges moltes vegades no pensem, perquè no veiem la visió més enllà de la persona quan el tenim, no? O intentem, però no, és impossible. És impossible, pues, posar-te en la seva vida i en la seva pell. Jo crec que és impossible per tot el que representa. M'agrada que ell consideri que les teràpies adjuvants o que ajuden, no?, de fisioteràpia són importants, perquè jo crec que aquí s'ha fet un esforç important en la gerència com la direcció perquè nosaltres ho puguem oferir. Jo crec que aquesta és una visió bona. Estic d'acord que les associacions de Parkinson han pres aquest paper perquè no hi havia ningú més que ho feia, però probablement no són qui ho ha de fer, sinó que són els centres i els polítics sanitaris que realment s'han d'implicar en això. I bueno, l'últim que volia dir és que, a més, penso que és una persona molt activa, que dona uns consells molt bons per ser proactius. S'ha acabat el rotllo aquest paternalista de fer el que diu el metge. Vosaltres heu de saber què us passa, què voleu, quants tractaments hi ha, no?, quines possibilitats, i ell això ho té claríssim. S'ha de ser actiu en la ciència. Aquí no es tracta del ratón de laboratori, no, aquestes tonteries no. Jo sóc actiu perquè jo vull curar-me o jo vull investigar igual que qualsevol altre, no?, informar part activa d'això. Bueno, total, que us ho recomano perquè realment jo crec que s'aprèn molt. No s'aprèn tan sols de la malaltia, s'aprèn d'altres malalties i crec que s'aprèn també de la vida, no?, una mica de com ens l'hem d'agafar, perquè, bueno, el futur no, ningú el sap, no?, i això ho tenim que tenir clar. Bueno, pues gràcies per estar aquí, gràcies, Artur, per escriure.
Molt bé, moltíssimes gràcies, Fina. Gràcies per aquest resum del llibre. Gràcies per cuidar realment de l'Artur. Hem de seguir millorant, hem de seguir progressant. Espero que tingui opcions amb aquestes vacunes o amb altre tipus de teràpia i que el puguem veure realment actiu, amb il·lusió, amb alegria i somrient, puguem anar a veure el Barça. Espero que el diumenge tingués alguna acció, que no els allarguin el partit més de la compte, ni que facin un gol, ni que tinguin problemes de l'àrbit, i que ens puguis ajudar a Madrid, ja que estàs a Madrid, segur que tens alguna capacitat d'influència. I de nou, Artur, gràcies per compartir realment el llibre i sobretot per compartir l'experiència amb nosaltres, i gràcies realment per la confiança amb el nostre hospital. Moltíssimes gràcies, Marc. I ara ja, per acabar l'acte i abans de la copa de cava, donem la paraula i la veu més que la paraula, com ens deia l'Artur, la musicoteràpia també és bona per tots nosaltres, encara que més o menys estiguem relativament bé, i el cor del clínic, com sempre, ens tancarà aquest acte. Moltíssimes gràcies a tots, i donem la veu al cor del clínic i al seu director, el Ramon. Moltíssimes gràcies. Fins demà.